Bé, mentre es posen la presentació, deixeu-me que feliciti a tots els membres que esteu aquí a la sala per als 18anys compleanys d'aquestes jornades. Dius que jo vinc, tota la meva trajectòria professional ha sigut en el sector concertat, que penso, el visc molt i molt proper al projecte CEBA, en el sentit que jo crec que dintre de la gestió de serveis sanitaris el sector concertat també tenim l'opció de fer una presa de decisions autònoma dintre de les entitats i també compartim aquest moment de sensació de perill, de crisi, perquè també pensem que el sector concertat, especialment pel que fa amb les empreses públiques i consorcis, també estem en un moment de canvi important i per tant també compartir aquest neguit. No és casualitat que jo estigui a l'últim ponent d'aquesta taula perquè, de fet, aportaré una mica les conclusions del debat de la preparació d'aquesta taula, en la qual hi havia els membres que aquí estem i també el Lluís Gràcia, i per tant ser una mica, no sé si dir portaveu o recollidor del debat que va haver-hi, que va ser molt enriquidor. Per tant, amb el que pugui haver-hi de conclusions, diguem-ne, satisfactòries de la presentació no serà mèrit meu, sinó mèrit compartit entre tots els membres de la taula. Dir que neix un nou projecte i en aquest sentit estem d'enhorabona perquè en aquesta dicotomia que ens parlava el senyor Manel Peiró de fibres òptiques i ladilles, sembla que això és una fibra òptica. Neix una cosa amb una perspectiva positiva i per tant en aquest context de foscor sembla que hi ha alguna cosa que pugui tindre una mica de colorido i una mica de volada. I estem parlant d'això, de la compra d'activitat, d'atenció especialitzada per part de l'àmbit de primària. Jo us presentaré una proposta molt de debat per estimular una mica que pugueu dir la vostra d'aquí a pocs minuts. A veure, deixeu-me fer la pregunta una mica barroera. Què vol el CatSalut? Ja ens ho ha explicat el doctor Brossa. Jo crec que el CatSalut vol aspectes positius en aquest projecte. Ja ens ho ha comentat el doctor Brossa. Vol augmentar la capacitat resolutiva de la primària, també de l'atenció especialitzada. Vol augmentar temes d'accessibilitat i de satisfacció de pacients i de la pròpia primària. Jo crec que això són propostes lícites i que jo posaria la mà al foc, poso la mà al foc, que són vinculades a aquestes propostes realment en aquest nou projecte. Clar, si trasladem ja des de la perspectiva de primària, diguem, què carai vol la primària? Jo què sé què vol la primària, no és fàcil saber-ho. I potser me veig més en cor de poder explicar què li pot interessar a la primària. És una altra perspectiva una mica diferent, però què ens pot interessar des de la perspectiva de primària en aquest nou projecte que sembla que arrenca el vol. Doncs per explicar això, permeteu-me que deixeu-me que faci un petit marc conceptual en el qual introduir el debat. El marc conceptual seria aquest, que és la diapositiva que hem compartit amb l'Àlex, que entenem que l'atenció primària és un nivell assistencial molt específic, que té unes competències pròpies, una cartera de serveis pròpies, i entenem que l'àmbit d'atenció especialitzada també la té. Jo crec que això és innegable. I el que sí que va sorgir en aquest debat que vam fer en aquesta taula és que s'ha creat una cartera de serveis que en podríem dir compartida. Hi ha una sèrie de serveis que són compartits, que tant un àmbit, compartits què vol dir? Que tant un àmbit com l'altre el poden realitzar aquest servei. Anem a veure aquesta cartera de serveis compartides, evidentment, si la dibuixem així, podrem definir 3 zones, el que hem anomenat zona A, zona B i zona C. Anem-les a veure una mica amb més proximitat i diríem la zona A, que recordeu que està dintre de la cartera de serveis de primària, és compartit però està dintre. Fixeu-vos aquí, per posar exemples, un advocat que és company i molt respectable em diu la llista d'ejemplos nunca és exhaustiva, són exemples parcials, o podria ser la llista més llarga. A mi em diuen que fa molts anys, jo no ho he vist, els electrocardiogrames eren quasi un servei hospitalari i ara és una prestació de primària bàsica, indiscutible. En canvi, sí que he vist, jo crec que vosaltres també ho haureu viscut, que abans per fer una espirometria havies de fer una derivació. Jo no fa tants anys d'això i en canvi ara suposo que a ningú se li acudiria pensar en aquesta sala que podien fer una derivació per fer una espirometria. Fem
altres coses. Els taps de cera, l'altre dia em vaig enterar en aquesta taula, que és molt il·lustrativa, que hi ha centres d'atenció primària que els taps de cera els deriven a l'otorrino per treure'ls. En qualsevol cas, quina seria el que en aquest marc conceptual posaríem a la zona A? Són aquells serveis que temps enrere, alguns fa molts anys i altres no tants, feia l'atenció especialitzada i que ara ja tenim plenament incorporat en l'àmbit de primària, que forma part intrínseca de la feina que es fa des de la primària. Són aquests serveis que ja ningú discutiria que estan fora de la cartera de serveis de primària, però que, si us fixeu, en el seu històric van venir de l'atenció especialitzada. A la zona B d'aquest marc conceptual teòric, que us convido a compartir, tenim serveis que no fa tant, que molt recentment estaven resolts per l'atenció especialitzada i que ens han anat caiguent. I també són serveis, si us fixeu, que responen en aquell lícit aspiració de fer una mica més, també. L'Àlex parlava de crioteràpies o ecografies o infiltracions. Són serveis que els fa l'atenció especialitzada, però que o bé perquè som un sobreeixidor, en alguns casos, per exemple, el fons d'ull o el tau, no ho donem abast, ho hem de passar-ho a la primària perquè realment el volum és molt gran, i també hi ha serveis que amb una legítima aspiració d'assumir més competència i més capacitat resolutiva, amb els anys els professionals de primària hem anat incorporant o volem incorporar, i que per tant compartim que les estem fent simultàniament entre els dos nivells. Sí? S'entén el model, més o menys? I a la part, diguem-ne, de cartera de serveis de l'atenció especialitzada hi ha les clàssiques consultes externes, que en aquest cas jo faig referència només a les consultes externes dels pacients que derivem des de la primària. L'hospital té dues consultes externes, el mateix professional atén a dos pacients, el pacient derivat del propi alta hospitalària i el pacient que el derivem des de la primària. Em faig referència aquí a les consultes externes derivades de primària. Per tant, aquí estaríem parlant d'una cartera de serveis específica de l'hospital. En aquest marc, comencem una mica el debat. Quin debat tots els membres de la taula, amb el Lluís Gràcia, us volíem proposar? El primer debat és els diners, aquests recursos que han de vehiculitzar-se ara a través de la primària, que ja hi eren, però que tenen una canalització diferent, fins a on han d'arribar. Aquest seria un primer debat. Fins on han d'arribar en aquesta experiència pilot, fins a on podran arribar en el futur, tal com deia el doctor Brossa, que això ha d'evolucionar, a un test previsible o un test possible que arribin. I, en aquest sentit, permeteu-me que fem aquests tres supòsits possibles. Jo després m'amollaré en nom dels membres de la taula on hauria d'arribar això. El primer supòsit és que arribin a on estan arribant ara, a les consultes externes de l'hospital, de la part de primària. El segon supòsit seria que abastessin a la zona C i a la zona B, en el benentès que aquests serveis que s'estan prestant des de l'atenció primària en aquesta zona B els hem atès amb els mateixos recursos i segurament per un tema de qualitat o de desplaçament d'intensitat d'esforços en altres àrees assistencials, potser hem deixat descobertes altres coses i que potser seria convenient poder també respaldar la seva prestació amb aquests recursos. Hi hauria una tercera possibilitat, que és que abastessi els recursos a tots tres àmbits. Jo, personalment, en aquest debat, permeteu-me que em posicioni, perquè per alguna cosa m'han demanat que faci la presentació en la posició intermitja. Jo crec que hauria d'anar a cobrir la zona B i la zona C, com al final explicarem una simulació que presentarem. Per tant, primer debat, on han d'anar els diners. Segon debat, és possible fer economia d'escala? Fer economia d'escala és possible, no té cap problema. La segona pregunta, tal com plantejava el doctor Brossa, és convenient fer-la en aquesta primera fase? Jo crec que tots pensem que en aquesta primera fase no és convenient fer economies d'escala. Economies d'escala vol dir aprofitar per crear una estructura intermitja per donar resposta a un servei entre 4, 5, 6, 10 equips d'atenció primària buscant purament una eficiència, segurament d'àmbit més econòmic, però estaríem segurament alterant un tema estructural de model, que és la creació d'una estructura intermèdia que jo crec que tots pensem que en aquesta primera fase no tocaria.
Però seria plantejable, vull dir que en principi és una opció que estaria a l'abast per, diguem-ne, buscar eficiència. Potser hi ha temes molt clars que dius, home, un gabinet de cardiologia, i després ho comentarem, doncs potser no el muntarem, però potser una estructura per llegir retinografies de 10 centres igual seria conceptualment més fàcil d'entendre, però amb la meva opinió, per fer això, jo crec que aquest servei, en lloc d'estar aquí, hauria d'estar aquí. És a dir, si penséssim que el fons d'ull és un servei bàsic d'atenció primària, jo el veig més en aquesta franja. Si el veiéssim més a la franja A, segurament pensar en muntar una estructura per buscar eficiència igual seria més raonable. Però no és el cas. En principi no ens mullaríem en aquest sentit. I el tercer debat és quines són les condicions de qualitat de l'atenció de la consulta externa de la franja C. En aquest moment jo crec que és obvi que hi ha aspectes fragants de millora quan enviem un pacient a l'atenció especialitzada i parlem de temes de llistes d'espera, que a vegades són les que són, parlem de que moltes vegades la informació no ens retorna, parlem de que no hi ha possibilitat de fer una consulta no presencial si la fem la primària perquè carai no la poden fer a altres nivells, o temes de qualitat, com et retorna el pacient, amb quina prescripció et retorna, tenim informació agregada o no de la informació dels pacients que enviem, és a dir, tota una sèrie d'aspectes qualitatius que el sistema actual no ha resolt i que estan pendents de solventar. En aquest sentit, també apuntava una altra qüestió important en aquest debat. Si el centre de referència que és més raonable, que és el que tinc més proper, que és l'hospital de referència del territori, no dona aquesta resposta repetidament, etc., seria lícit plantejar un canvi de proveïdor? Sembla que la resposta lògica hauria de ser que sí, si no hi ha cap més, diguem-ne, possibilitat, però segurament tampoc seria ni en aquesta fase pilot i seria una evolució molt posterior del model, però diguem-ne que seria important assolir aquest nivell de qualitat que ara no tenim. Sí? En aquest mateix model conceptual, jo m'agradaria també posar sobre la taula alguns paranys que ja hem descobert en aquest model. Un primer parany és que jo crec que pensem, els membres de la taula, que els serveis que són de la zona A, aquests que ja tenim assumits, que són propis de la primària, que l'evolució natural de la clínica, del coneixement, ja ha fet que siguin bàsics per la primària, aquí aquests diners no haurien d'arribar. Per tant, entenem que aquests, si arribessin aquí, seria un parany, no s'haurien d'emplear per aquest nivell, per aquesta franja. Evidentment, també pensem per molts motius, que el nostre negoci, el negoci des de la primària, no hauria de ser fer dispositius assistencials que competeixin amb l'hospital, serveis de cardiologia de consulta, un CAP2 que dèiem, abans això no haurien de fer-ho, entenem, per molts motius. Primer perquè estaríem desviant el foc, el nostre negoci no és aquest, jo crec que un ha de tenir clar a què es dedica, el nostre negoci jo crec que no és aquest, i per un altre costat tots els temes del contínuum assistencial. Vull dir que jo crec que aquí hi ha prou evidència. També, abans us hem posat tota la transparència anterior un parany, que és el tema ecografies. Si els diners haguessin d'arribar, els recursos haguessin d'arribar per donar sortida als serveis de la zona B, hauríem de pensar que són els serveis d'interconsulta i no de productes intermedis que anirien contra una altra clàusula. Per tant, aquí podríem caure amb el parany de pensar que tot el que fem addicionalment podria anar contra aquests recursos. Hem de diferenciar el que és gabinet, que això són proves complementàries, del que és pròpiament interconsulta. Això seria un altre parany. També hauríem d'aprofitar aquest nou marc de relació amb l'atenció especialitzada, si tenim una mica més la pell pel mànec per poder demanar condicions de qualitat, doncs per corregir les deficiències de qualitat que s'han produït fins ara, les llistes d'espera, la informació, el feedback que dèiem, etc. Per tant, hauríem d'aprofitar aquesta oportunitat per corregir el que fins ara aquest model actual no ha pogut esmenar. I finalment,
també comentar que des de la primària no podem caure en l'error de donar aquesta qualitat per sota de l'estàndard que també ha donat en aquests aspectes concrets, d'accessibilitat, etc., la situació actual. Per tant, si posem en marxa serveis des de l'atenció primària, evidentment haurien de ser amb un patró de qualitat ja també d'entrada adient. I si em permeteu, per acabar l'exposició, una simple simulació del que a mi em sembla que pugui dir tot això, i seria el model anterior, tots els diners arribaven a la franja C i també tota l'activitat es feia a la franja C. Quin és el paradigma que pensem que pot donar-se en el futur, o que apostaríem nosaltres? Que hi hagués un percentatge petit de recursos que poguessin caure en aquesta franja B, que dèiem, però en canvi, per tant, caurien menys a la franja C, però en canvi amb el compromís important per part de la primària de que el volum d'activitat que arribi a la franja C a l'hospital sigui molt menor en base a el que comentava la Azucena d'evitar les derivacions innecessàries o evitables. I per tant el compromís seria repartir d'una manera més equitativa i fer aquest esforç per disminuir el volum de derivació actual. Aquest podria ser un paradigma de futur o un escenari de futur més o menys reeixit. I res més, agrair la vostra atenció.